a tots els organitzadors, que jo crec que han fet una feina fantàstica. Aquest és el començament. Lògicament els avaluavespres no s'acaben avui, sinó que ja fa un moment la Mireia ens ha anunciat el proper al mes de juny i nosaltres volem que n'hi hagi més i la idea és que això és un ésser viu i que anirà evolucionant a mesura que l'avaluació a casa nostra també ho vagi fent i sobretot gràcies a les vostres aportacions. Per tant, això és un començament i esperem que tingui una trajectòria llarga i fructífera. Quan parlem de promoure l'avaluació, parlem de 3 esferes: la política, la professional i la social. Ja tenim un camí fet i tot això ho hem d'aprofitar. Lògicament aquest no és el moment d'aturar-se perquè també som molt conscients que Ivàlua té la dimensió que té i Ivàlua sola, sense un univers de professionals especialitzats, seria una mica un gra de sorra enmig d'un desert, no? I per tant ens fa falta, a part d'aquest impuls polític que potser ja hem tingut i que amb la llei de finances, etc., també s'ha anat consolidant, necessitem aquesta institucionalització professional. I aquí és on entreu tots vosaltres, lògicament. Per una banda hi ha els demandants d'avaluacions, que volem que feu tot el que estigui al vostre abast per promoure l'avaluació, per promoure un ús eficient dels recursos públics i, per tant, contribuir a la legitimitat de les polítiques públiques. I, per una altra part, els professionals de l'avaluació, amb la vostra expertesa, el rigor, el vostre interès per la cosa pública, que lògicament us fa una peça clau dels engranatges democràtics de la societat. Fent avaluacions, però també desgranant què és el que funciona, en quins contextos funciona, com funciona. Els avaluavespres tenen aquesta finalitat, per nosaltres són molt importants. El que volem és que l'avaluació ajudar que transcendeixi al voltant d'aquestes 3 esferes com un element que contribueixi a generar aquest canvi i que ens permeti arribar a convèncer la societat de la importància d'aquesta avaluació. Aleshores, tant de bo que el que avui hem iniciat, aquests intercanvis entre oferta i demanda, aquest mercat, tenim un mercat i tenim un banc també, vull dir que el que volem és aquests intercanvis, entre consum, entre producció, aquesta esfera política i aquesta esfera professional que fructifiquin en el futur en més avaluacions. Per tant, el que volem és avaluavespres dinàmics, potser una mica més curts que el d'avui. El que volem és objectius clars i el que volem és seguir comptant amb vosaltres i per descomptat les propostes ara les fem nosaltres, però el que volem és que les propostes les fem entre tots i per tant jo donaria per conclòs aquest avaluavespre.